Un jurat popular ha declarat culpable per unanimitat la dona de Manresa acusada de matar el seu exmarit en un pis del carrer del Cos el 3 de juny de 2018. El jurat ha manifestat que Alicia RR és culpable de matar el seu exmarit de manera intencionada i impedint tota possibilitat de defensa eficaç. Per això, la Fiscalia ha decidit mantenir la petició de pena de 21 anys de presó per assassinat perquè considera que la dependència de les drogues de l'acusada no és un atenuant en tant en quant en el moment dels fets no tenia cap alteració ni greu ni lleu de les facultats. La defensa, en canvi, ha afirmat que aquest supòsit sí que afectava les capacitats mentals de l'acusada i ha demanat un atenuant per dilacions indegudes. L'advocat de l'acusada ha demanat baixar un grau i planteja una pena de presó de 12 anys. El jurat popular considera que Alicia RR va atacar la víctima de manera sorprenent i sobtada i amb intenció de matar-la. A més, ha destacat que l'exmarit de l'acusada es trobava sol en el seu domicili en el moment dels fets, en una situació de relativa tranquil·litat i assossec i desarmat. Així mateix, han constatat que hi havia una relació sentimental provada entre víctima i acusada i que aquesta tenia més vigor físic. El jurat ha considerat provat per unanimitat que l'acusada no havia consumit alcohol, drogues, estupefaents o substàncies psicotròpiques en el moment dels fets i que, per tant, no tenia minvades les seves facultats.